Els voluntaris forestals es troben a ple rendiment i davant d'un estiu que es presenta molt complicat per l'elevat risc de foc al bosc. La seva tasca és fonamental per prevenir i per detectar incendis quan acaben de començar. Bona nit. La plaça del Progrés ha acollit aquest dissabte la Festa de l'Orgull, organitzada per l'associació LGTBI Terrassa. Una jornada reivindicativa i de conscienciació que treballa pels drets d'aquestes persones i lluita contra els discursos d'odi. Aquest any s'ha centrat en donar visibilitat i suport a les famílies diverses. L'antic poble de Sant Pere ha tornat a celebrar el casament vuitcentista, una festa que es fa cada 5 anys. Per fer-ho possible, tot el barri es trasllada al segle XIX, recreant de forma documentada aquella època. Els experts alerten sobre el perill d'incendis al bosc aquest estiu. Els voluntaris forestals ja es troben en plena campanya. La seva feina és vital per prevenir incendis i per actuar amb rapidesa al primer indici. Aquest cap de setmana un grup de voluntaris forestals ha començat amb les tasques de prevenció d'incendis i ha compartit les mesures de diferents tipus d'intervenció adoptades en la campanya d'enguany amb la tinenta d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Lluïsa Melgares, i amb la regidora de Seguretat, Via Pública i Protecció Civil, Patricia Retxe. Ubicats al carrer Cisterna, aquest grup de voluntaris ja es troben en plena temporada de prevenció i extinció d'incendis en un any que, tal com apunten bombers de la Generalitat, compta amb un nivell molt alt de risc d'incendis. A part de les altes temperatures, hi ha altres causes que també provoquen aquest tipus de catàstrofes naturals. I la cosa se presenta bastante complicada. El bosque no está muy hidratado, tenemos bastante masa forestal, muy seco todo, y vamos, se espera una campaña muy, muy complicada, fuera de lo normal. Prácticamente en invierno hemos tenido varios incendios a nivel de comarca, aquí en Terrassa, gracias a Dios todavía no, pero a nivel de comarca hemos tenido varios incendios bastante un poquito complicados, una cosa que no es normal. Des del punt de guaita ubicat a Can Gunteres, el cos adherit a les agrupacions de defensa forestal ha pogut explicar algunes de les seves tècniques de detecció i acció en cas d'incendi. Des del govern municipal, que el passat divendres va activar el pla d'emergència per al risc d'incendi a Terrassa i voltants, s'emplaça els agarencs a tenir cura de l'àrea boscosa del municipi. Estem super, super agraïts perquè de veritat que són persones que ojalà tinguéssim moltes a la nostra ciutat per tal que aquesta feina no només fos de professionals com són ells, perquè ells tenen una preparació d'escola de bombers, sinó perquè també s'estimen la natura d'igual forma. També hem de ser conscients que hem de cuidar el nostre territori, nosaltres mateixes, i pues no, totes les indicacions que es donen des del la institució, des dels cossos de seguretat, ser conscients, no posem en perill, no ens lleguem focs, no llancem borilles, no els vidres, no contaminem, no deixem... Jo crec que hem d'anar picant pedra i no llançar la tovallola. Terrassa gaudeix d'una anella verda de moltes hectàrees d'extensió. Aquest fet, per tant, implica més risc d'incendi i d'una alta possibilitat d'una ràpida propagació del foc en cas de produir-se aquesta crema. Els serveis de protecció forestal expliquen que molta gent està conscienciada, però que encara hi ha persones irrespectuoses que no fan el possible per evitar desastres naturals d'aquest tipus. Si vamos al 100%, al 110%, y en el momento que vemos una negligencia o que vemos a alguien que está comiendo inconscientemente, a lo mejor una irregularidad, pues que le llame la atención o que avise a los servicios de emergencia, porque la verdad es que la cosa está muy complicada. L'Ajuntament de Terrassa, a través dels serveis municipals de Turisme i Medi Ambient, participa a les reunions que porta a terme el grup de treball de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Ho fa per coordinar-se amb el Pla d'Accions 2021-2025, aprovat per les entitats i empreses participants. Precisament, el regidor de Turisme, Pep Forr, ha donat la benvinguda aquest matí a les persones participants a la jornada, empreses adherides a la Carta Europea de Turisme Sostenible, avantatges i treball en xarxa. La sessió s'ha fet
al Parc Audiovisual de Catalunya. Que es dedica a actiu i natura, que és el que vull focalitzar-me perquè crec que és el que us dona realment resposta. Un acompanyament en el cas que algun requeriment no s'acompleixi. El Departament de Salut fa una crida als nascuts entre els anys 2002 i 2005 perquè es vacunin de la meningitis. La pandèmia ha alterat els calendaris de vacunació, però ara ja s'han reprès. Les mesures adoptades durant la pandèmia van alterar el funcionament de la sanitat pública, provocant, entre d'altres, un desajust en els calendaris de vacunació. En el cas de les campanyes contra la meningitis, aquestes es van començar a fer in situ als centres educatius a principis del 2020, just abans de la irrupció del coronavirus. Anaven dirigides a alumnes d'entre 11 i 14 anys, és a dir, de 6è de primària i 2è d'ESO. Durant els dos últims cursos, per tant, molts d'aquests joves no han pogut rebre la injecció i és per això que el Departament de Salut fa una crida a tota aquella població nascuda entre el 2002 i el 2005 perquè demani hora per vacunar-se. En aquest sentit, s'ha enviat una circular a les escoles i instituts recordant la importància d'immunitzar-se. Nosaltres hem enviat cartes a les escoles també, als centres de formació, tot on podem trobar aquesta població, i també enviarem SMS. Nosaltres estem citant els que podem extreure que els hi falta la vacuna, però també la població, la que vegi que li falta, pot demanar hora. El tema és que una meningitis es pot confondre amb un altre virus i com evoluciona molt ràpidament, és greu. Llavors, si no la detectes a temps, doncs deixa seqüeles o inclús la mort. Febre alta, molt mal de cap, perquè a més és la inflamació del cap, bueno, és com, no? També dona com rigidesa, petèquies. La vacuna de la meningitis, que s'injecta des de l'abril al Cap Sant Llàtzer, és la tetravalent, la qual protegeix contra 4 tipus de meningococ. S'administra per prevenir una malaltia infecciosa greu, que pot ser vírica o bacteriana. De fet, la meningitis és la primera causa de mort per infecció en infants i preadolescents. Tot i que es pot contraure a qualsevol edat, la població de més risc són els menors de 5 anys i els joves d'entre 15 i 24. Per aquest motiu ja s'ha reprès el programa de salut escolar, amb punts de vacunació que es desplacen als mateixos centres educatius. Des de fa pocs mesos la vacuna és gratuïta a Catalunya per a les persones menors de 20 anys. Falta menys d'un any per a les eleccions municipals i la maquinària política ja està en marxa. El Partit Socialista de Terrassa ha fet el primer acte de campanya a Sant Pere Nord aquest dissabte a la tarda. La candidata a l'alcaldia, Eva Candela, ha estat acompanyada de l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, i del primer secretari del PSC, Salvador Illa. La plaça 1er de maig del barri de Sant Pere Nord ha estat l'espai escollit pels socialistes per fer el primer acte de campanya de cara a les eleccions municipals de 2023. Eva Candela, diputada del Parlament de Catalunya i candidata socialista a l'alcaldia de Terrassa, ha estat acompanyada dalt de l'escenari d'Ana Maria Martínez, alcaldessa de Rubí, i Salvador Illa, primer secretari del PSC. Un acte que portava per nom la Festa Socialista de Terrassa, que ha girat entorn la figura de Candela, tot posant en valor la seva llarga trajectòria i experiència en l'àmbit dels serveis públics. Una de les motivacions més expressades pels ponents ha estat la importància que la primera alcaldessa de Terrassa sigui socialista i el retorn de, segons els vermells, les èpoques daurades de la ciutat amb les alcaldies de Roies, Navarro i Vega. Perquè necessitem un govern que estigui més per la feina i menys per les fotos. Vull recuperar un ajuntament capaç de generar confiança i credibilitat dins i fora de la ciutat, que torni a estar al servei del benefici de la ciutadania i no de si mateix. I és fonamental Terrassa per a Catalunya, fonamental, perquè hay que tener una actitud humilde, que algunos no tienen. Y hay que volver a la senda que puso a Terrassa a la cabeza de los servicios públicos, a la cabeza de las políticas públicas. Yo creo que hemos de dedicar estos meses de aquí a las elecciones a contar lo que haremos, a explicar lo que haremos y dejar de lado, y te van a querer embarrar, ¿eh? Te van a querer llevar al insulto y tú, Eva, no caigas en eso. Déjalos, déjalos, déjalos. L'acte ha engegat amb petits vídeos dedicats a la candidata garenca dels socialistes per part de figures importants del partit, com Pere Navarro, Miquel Iceta, que no han pogut assistir a la festa socialista d'aquest dissabte a la tarda. A l'acabar, el centenar de persones assistents han pogut desitjar sort de manera més propera a la candidata Eva Candela, que afronta amb confiança aquest any de campanya que tot just acaba d'engegar.
Les famílies han estat les protagonistes de la Festa de l'Orgull LGTBI a Terrassa. La plaça del Progrés ha estat l'epicentre de totes les activitats programades durant tot el dissabte. La plaça del Progrés s'ha llevat aquest dissabte amb tres carpes instal·lades amb motiu de la festa Pride, organitzada des de l'associació LGTBI Terrassa. Una convocatòria reivindicativa i de reconeixement per a aquest col·lectiu amb les famílies diverses com a reclam principal. Sota el lema Participa, Gaudeix, Concursa, la iniciativa ha volgut donar a conèixer els drets i la lluita contra discursos d'odi que recentment omplen mitjans i apareixen en moltes declaracions polítiques de partits amb una alta representació a nivell nacional. Terrassa és una ciutat diversa. I gràcies a que tenim una regidoria de l'LGTBI, un SAI de Sitges i entitats com la nostra, doncs som molt visibles, perquè a vegades ens diuen, hòstia, Terrassa quanto gay o quanta lesbiana. No, som visibles. Si existeix un tipus de persona és perquè existeix i no s'ha de demanar permís per existir. Simplement el fet que hi sigui ja té dret a estar. Per tant, una família diversa, el fet d'existir, no hi ha cap partit polític ni cap persona que tingui el dret a dir que no existeix, perquè està allà. A part de la vessant més pedagògica d'aquest esdeveniment, també hi ha hagut temps per una manifestació pels carrers del centre de Terrassa que ha acabat al mateix lloc de partida, a la plaça del Progrés. Des de l'organització expliquen la importància de la conscienciació i l'acceptació social, però remarquen que amb qui s'ha de treballar més són amb les persones d'edats més avançades. Diem que va per persones més adultes, ja que les joves no tenen res a veure. O sigui, pugen dient, és que encara no sé ni quina orientació sexual tinc jo, perquè haig de dir res sobre ningú més. Un dia d'orgull que ha permès que nens i adults prenguin més consciència de la filosofia del col·lectiu LGTBI Terrassa, del viu i deixa viure. La incorporació del porter Marcos Pérez ja és gairebé una realitat i només falta que el Terrassa Futbol Club ho faci oficial. Ara la direcció està centrada en reforçar les dues posicions del lateral per donar competència a Diego Garzón i Lucas Viñas. Per la banda esquerra, l'escollit és John Neskens, de 28 anys i procedent del Lleida Esportiu de la segona REF. Per a la dreta, la primera opció és Lucas Pariente, del Prat, també de la segona REF, i que casualment aquesta temporada va marcar un gol al Terrassa al Municipal de Senyer. El jove lateral de 20 anys ocuparia plaça sub-23. S'espera que totes dues incorporacions, amb les quals les converses estan pràcticament tancades, es facin oficials al llarg d'aquesta setmana. I el Sant Cristòbal ha fet oficial la sisena renovació per a la propera temporada. Es tracta del defensa Max Llobera, l'internacional andorrà, que pot actuar en diferents posicions defensives, encadenarà així la seva segona temporada com a parroquial. No està clar si seguiran el porter Carles Segura i el preparador físic Víctor Claris, que tenen ofertes per incorporar-se al filial del Girona. La Yellow Cup arriba a la desena edició amb rècord de participació. 62 equips i més de 400 jugadors i jugadores disputaran el Campionat de Tennis d'Espanya Cadet per equips la propera setmana. Després d'uns anys difícils per la pandèmia, el Campionat de Tennis d'Espanya Cadet per equips, la Yellow Cup, que organitza l'Atlètic, arribarà aquest any al rècord de participació. Un total de 62 equips i més de 400 jugadors d'arreu d'Espanya es donaran cita entre el 27 de juny i el 3 de juliol a les instal·lacions de Can Sales. Aquest cop, degut a l'alta participació, els partits també es disputaran a les pistes del Club de Tennis Castellà, de les Pedritges i del Club Egara. La principal novetat d'aquesta desena edició el trobem en la competició femenina. Les eliminatòries passaran de jugar-se a dos individuals i un doble a tres individuals i un doble. És una mica curiós perquè a l'afegir són tres i un, clar, pot haver-hi empat. Què passa? Doncs es decideix amb un super tie-break, que és com un penal, no? Tant de penals, per dir alguna cosa. Això els del tenis, dius, hòstia, xoca una mica, però potser ens hi hem d'acostumar, o potser l'any que ve ja som 4 i 1.
Durant una setmana passaran per la Yellow Cup les millors promeses del tennis, algunes d'elles ja instal·lades en el top 100 espanyol. Els principals favorits tornaran a ser el Real Club de Tennis Barcelona, el Club de Tennis Chamartín i el Club de Tennis València. El tennis Barcelona en femení, com que l'any 2020 no es va disputar el campionat degut al Covid, el tennis Barcelona femení, si guanyés aquest any, es quedaria el trofeig amb propietat, cosa que no ha passat mai, vull dir, seria la primera vegada que un club es pot quedar el trofeig amb propietat. Participaran a la Yellow Cup 10 equips catalans en categoria masculina i 7 en femenina, entre ells l'Atlètic Terrassa. L'encariment dels materials de la construcció ha estat el motiu de la paralització de les obres que havien de cobrir la pista exterior de Can Jofresa. L'empresa adjudicatària Construcciones Peña Mateus hi ha renunciat i ara l'Ajuntament ha de tornar a fer una nova licitació, tot i que el Servei de Contractació Municipal havia augmentat la partida en uns 350.000 euros. No. La cosa se alarga más de lo previsto y más de lo que pensábamos. No es una cosa que lleve yo, que lleva contratación, pero sí que es verdad que se está complicando por, más que nada por el tema de que la empresa ha dicho que no continúa con las obras y a partir de aquí tienes que volver a licitar. Licitar es un tiempo. Y es un tiempo largo, porque al final tienes que sacarlo a concurso todo. Y todo esto pues viene del tema de dónde viene. Viene por el tema de que ha subido mucho el material, ha subido, y las empresas pues tampoco llegan. Y no solo en la pista, es otras obras que también están paradas, otras obras públicas. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa va celebrar divendres el sopar de l'esport escolar a la Masia Catalana després de 2 anys sense poder-se fer per la pandèmia. Com és habitual, és una de les últimes activitats del curs abans de convocar l'assemblea i en la qual s'agraeix la implicació i participació dels tècnics i voluntaris al llarg d'aquests mesos. Qui va ser president del Consell, Dani Nart, va rebre l'insígnia de l'entitat, una distinció que no s'havia pogut lliurar per la Covid. També hi va haver un guardó per a Manolo López Carra, un dels incombustibles col·laboradors del Consell i que posa punt final a la seva etapa en jubilar-se. Els responsables del Consell valoren positivament que a poc s'ha anat normalitzant la pràctica esportiva escolar al llarg del curs i esperen que el proper sigui encara millor. Venint d'on veníem, no? Doncs una aturada pràcticament total o total, la veritat és que estem molt contents d'haver tornat a proposar els programes que prèviament ja teníem i la resposta dels centres educatius i les entitats esportives de la ciutat ha estat molt positiva. No estem als nivells prepandèmics. Suposo que haurà de passar un temps doncs, per poder recuperar el ritme esportiu escolar que teníem en aquells temps, però sí que és veritat que la resposta ha estat molt positiva. Nosaltres pensem que sí, però també hem d'esperar a veure la reacció del món esportiu en general de cap a on deriva i cap a on va la pandèmia, cap a on va una pandèmia que recordem que no s'ha acabat encara, vull dir que encara estem en moments d'onades i que esperem que de cara al setembre, octubre, quan comencem, doncs puguem dir que estem en plena normalitat i que estem recuperant terreny que havíem perdut abans. L'antic poble de Sant Pere ha tornat a viure el casament vuitcentista, una festa que se celebra cada 5 anys i que és l'acte central de la seva festa major. Per fer-ho possible, tot el barri es trasllada al segle XIX, recreant de forma documentada aquella època. Des del 1987, l'antic poble de Sant Pere celebra cada 5 anys un casament d'època vuitcentista. Aquesta particular festivitat s'ha celebrat aquest dissabte amb un format més participatiu i popular que en d'altres ocasions. Una recreació en forma d'enllaç que en algun cas ha estat excusa per oficiar un casament real i que en l'edició d'enguany ha comptat amb una àmplia implicació dels veïns de l'antic poble de Sant Pere. Una de les principals novetats d'aquest any ha estat la incorporació de més de 10 recreacions fidedignes de situacions històriques que es van viure al poble de Sant Pere entre els anys 1870 i 1890, que a més ha comptat amb prop de 150 participants. Doncs hem anat reproduint per les cases, doncs un boter, un forn, una taverna,
els animals, les parades de fruita que hi havia, i una mica amb això hem aconseguit que molta gent del barri s'impliqués doncs, amb aquests petits detalls. No? Aquest any el casament s'ha convertit en la festa del casament, perquè hi ha el casament, com sempre, però al voltant hi ha tot un seguit de personatges i històries que són la gent que vivia en aquests moments, i clar, hi ha gent gran, gent petita, gent que ve de la Creu Alta. La Creu Alta era una part de Sant Pere, la barriada de la Creu Alta, gent, evidentment, que també ve de Terrassa, i entre tots fem la festa gran. La comissió organitzadora s'ha documentat, tal com han explicat alguns participants, per trobar els personatges, els diàlegs, els vestits i els esdeveniments vuitcentistes per després ser representats i poder recrear de la manera més fidel els moments que es vivien al mateix espai però 150 anys enrere. Una altra dada a tenir en compte és que els intèrprets són els propis veïns de l'antic poble de Sant Pere, alguns dels quals tenen relació amb els protagonistes de l'època per parentesc o per documentació històrica. Els personatges han tingut noms i cognoms reals i han reproduït situacions de tot tipus. Aquesta peculiar zona de Terrassa haurà d'esperar fins al 2027 per tornar a celebrar aquesta també peculiar festa vuitcentista. La Liga de Terrassa ha celebrat el seu 5è aniversari aquest dissabte i ho ha fet amb una nova jornada de les obertes que arriba després de 2 anys sense poder-ho festejar. Es tracta de la diada de la figura més solemne del bestiari terrassenc i que serveix per escalfar motors de cara a la festa major. La Liga ha passejat pels carrers del centre, començant per la Font Vella i passant per la plaça Vella, la Torre del Palau, el carrer Cremat i el Raval de Montserrat, per arribar al Mercat de la Independència. Les dues últimes parades han estat el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica i el Tecavins. Terrassa ha tornat a celebrar la festivitat del Corpus. El bisbe Salvador Cristau ha celebrat aquest diumenge la missa i després ha liderat la processó. Les tradicionals catifes florals han estat part de l'atractiu. Un any més, Terrassa ha celebrat la solemnitat del Corpus Christi, el Dia de la Caritat, amb actes durant tot el cap de setmana. Aquest diumenge, però, ha estat el dia més esperat per als feligresos que han commemorat el Santíssim Cos i la Sang de Crist. El nou bisbe de Terrassa, Salvador Cristau, ha estat l'encarregat d'oficiar la missa de les 7 a la catedral del Sant Esperit per després liderar la processó del Corpus Christi, aturant-se en els diferents altars ubicats al llarg del recorregut i seguit per membres de la diòcesi de Terrassa. Tot i així, les catifes florals han estat novament les protagonistes. Dissabte, diversos grups han confeccionat les seves catifes que han lluït per la plaça Vella i pels carrers Gavatxons, Sant Pere, Cardaire i Font Vella. En aquesta festa del calendari litúrgic de l'Església Catòlica es remarca de manera especial la centralitat de l'Eucaristia en la vida cristiana i la dimensió que s'hi desprèn de la caritat com a expressió de l'amor de Déu. La sala Pickwick del carrer de la Rasa ha acollit aquest diumenge la presentació del nou àlbum del músic empordanès Miquel Abres i que porta com a títol 20 anys fent camí, 2 dècades on hi ha publicat 12 treballs i ha guanyat diversos premis. En aquest darrer disc compta amb les col·laboracions especials de Sergio Dalma, Bet, Litus i molts més. Amb música acabem avui. Moltes gràcies per la seva atenció i la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà. Tu, el alma de
Let's go!